La nueva decisión va a ser en la última asamblea, que va a hacer en la última ejecutiva, perdón, que va a hacer el Partido Socialista, expresar la nueva voluntad de que no anava a participar en lo que es la próxima dirección del Partido Socialista en la agrupación de Alcira, que ya pues, pase a ser un militar més de base, que estaré a la disposició de siga quina siga la direcció que ells va elegida el dia 9 d'este mes, és a dir, el pròxim dissabte, i res, perquè ara ja és l'hora de que, després d'haver sigut molts anys el president del partit en l'agrupació d'Alcira, molts anys també com a secretari d'organització també en l'agrupació, bueno, pues que pegue un pas endarrere perquè siguin altres companys i companyes les que d'alguna manera pues, tinguin la responsabilitat de dirigir l'agrupació com a una nova executiva dins de lo que són el marc dels nostres estatuts, com te diria que el dissabte dia 9 pues, se farà aquesta assemblea extraordinària on se dirigirà pues, quins seran els destinos i qui dirigirà els destinos de l'agrupació per els pròxims 4 anys. També vaig manifestar pues, la meva voluntat de també apartar-me d'un poc de lo que és la direcció comarcal, també pues, no continuant a lo que és, a ostentar lo que és la presidència del partit. És a dir, ahir va ser el meu cumpleaños, estic encara jove, encara estic guerrero, però crec que quan les persones tenim que saber quan tenim que pegar un pas endarrere, quan tenim que donar noves oportunitats a altres companys i companyes que segur que van a fer-ho millor que ho ha fet uno en estos anys que ha estat pues, d'alguna manera dirigint o col·laborant en les direccions tant comarcal com local. I això és la decisió, una decisió pues, jo crec que sensata perquè quan estàs tants anys, a més, jo sempre he dit en política, i vull també te ho manifeste a tu com a un mitjà de comunicació important que eres, que lo bonico en política no és saber entrar, lo bonico és saber eixir, eixir-te'n en el moment que tens que eixir-te, donar pas en el moment que tens que donar pas, perquè els càrrecs polítics són temporals, és a dir, i tots, com diria un amic meu, tots tenen fecha de caducitat com el iogurt, no? Els càrrecs polítics no són vitalicis, no? I jo pues, he pres aquesta decisió, crec que és una decisió correcta, crec que és la que tocava en aquests moments, i és estar pues, com a un militant més, com a un socialista més, en el que és la part orgànica, sí que no tinc ganes de continuar exercint ningú càrrec. No, el que és la paraula, que no vaig optar a ningú càrrec orgànic, no vaig optar a ningú càrrec de dirigir el que són les agrupacions, tant la local com la comarcal, com la provincial, que també estava en l'executiva provincial i també vaig desistir de continuar també en la direcció provincial. Bé, doncs jo, la meva experiència a nivell orgànic, a nivell de direccions del meu partit, tant a nivell municipal com a nivell comarcal, com a nivell provincial, doncs ha sigut sempre doncs, una actitud de col·laborar, de treballar, d'intentar pues, fer les coses el millor possible. Evidentment que quan tu no assumis responsabilitats, pues, acerta algunes vegades, jo crec que s'equivoca la majoria de les vegades. Per què? Perquè vivim en una societat on avui el que està de moda és la crítica i això qualsevol dirigent polític té que assumir-ho des del moment en què ostenta un càrrec, ja siga orgànic o siga institucional. Aquesta societat és crítica perquè exigeix molt a lo que és la classe política. I la veritat és que avui pues, no està ben vist el ser polític i, per tant, pegar un pas a dirigir un partit jo crec que té molt de valor. És molt meritori aquelles persones, aquells companys, tant de l'agrupació municipal com de la comarcal, com de la provincial, que diuen, ahí estic jo, vaig a pegar un pas endavant, vaig a intentar fer-ho el millor possible, que segur que el partit passarà com ha passat a mi, no? Pues que no estaràs acertat per tots i que seran sempre les coses, pues, mai te van a reconèixer el que has fet bé, perquè la realitat crítica sempre te reconeix el que has fet mal i que poquetes vegades te reconeixen el que has fet bé. Però això és el que te toca viure. I, per tant, ningú dels que ostenten un càrrec orgànic en el meu partit, en el Partit Socialista, té que tindre clar que el que li demana al partit és esforç, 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 sacrifici, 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 llevar-li hores a la família, llevar-li hores d'ocio i al final pues, la veritat és que avui només tan portes que crítiques. Jo estic content de la meva llavor, de la que ha fet els últims anys en les direccions, com te diria,
municipal, comarcal y provincial. Pero ara toca el moment de pegar un pas arrere, de passar a ser un col·laborador més des de fora, i estic a la disposició del meu partit, de la direcció que isga a nivell municipal. També ho he fet en la direcció comarcal, diguem-li al meu secretari general, Carles Arqués, que me té a la seva disposició, i també al secretari provincial, li he dit les mateixes paraules. Soc un militant més, que aquelles coses en les que puc ajudar, que només tenen que dir-me, i estaré, com sempre, a la disposició del meu partit, que en aquests moments representen els secretaris generals. De totes formes, encara te queden molts mesos per davant en l'Ajuntament? Bueno, és que jo, en tot moment, el que estic dient és que renuncie a estar participant en els càrrecs orgànics. Què vol dir orgànics? Vol dir que jo renuncie a participar en les direccions dels partits. Els càrrecs institucionals queden molt lluny encara. No se sap mai què passa, no? Jo estic així de regidor, continuaré de regidor perquè no té res a veure els càrrecs orgànics que els càrrecs institucionals. Els càrrecs orgànics els elegeixen els militars del partit, els institucionals els elegeixen els ciutadans. Per tant, són dues coses distintes a través de llistes electorals que presenten el partit polític. Jo continuo treballant, fent la meva feina, estic a gust en la feina que faig. També dic el mateix, no? És política, i la política, pues, la veritat és que pues, jo intento fer les coses el millor que sé, en els meus acerts i en les meves equivocacions, però sí que ningú me podrà negar a nivell d'Ajuntament, que és la institució, pues que no vaig a dir el que diu per ahir alguns ciutadans, no sé si són molts o poc, però diuen que soc el consell que més treballa. Jo no dic que siga el que més treballa, però sí que te puc dir que ho faig amb molta il·lusió, amb moltes ganes de complir, i sobretot en el que m'han ensenyat de tots els anys que porto així, que no són poquets, que el dia de neu farà 35 anys que vaig entrar per la porta de l'Ajuntament, el dia de neu d'este mes, el dia de neu d'abril, i per tant pues, m'he dedicat a ser un servidor públic, com diuen en castellà, con tus aciertos y tus virtudes, con tus defectos y tus virtudes. Pues bueno, pues sí, es final, pues la nueva trayectoria, ¿no? En estos momentos, el puesto que ocupe como regidor de deportes y como regidor de servicios urbanos continúe en la mateixa ilusión que el primer día, a pesar de que tú sabes muy bien que algú quan te anunciaren de que me jubilava, perquè efectivament estic jubilat i ja no cobre de l'Ajuntament d'Alzira, ara sóc un pensionista més, però jo continuo venint així a les 8:30 del matí, continuo atenent a tot el personal, atenent la delegació de serveis urbans, que no és poc, que pràcticament ocupa més d'un 40% de la gestió municipal, i sobretot el que és per a mi algo de novetat, algo que no esperava, que no coneixia, és la delegació de deports. Bueno, ser el regidor de deports, jo crec que és el major orgull que puc tindre de tots els meus anys que porto en aquesta casa, no? Una àrea que no coneixia i que, bueno, m'ocupa tots els fins de setmana. M'encanta anar a veure l'esport, el tenis taula, el futbol, el bàsquet, el handball, inclús l'altre dia la petanca, que volen fer un campionat d'Espanya. És algo de veres que és molt gratificant ser el regidor d'esport. També és gratificant ser el regidor de serveis urbans, solucionar problemes, la llum que no va, el forat que tinc al fons de ma casa, el contenidor de la basura que no m'agrada on està, i tantes coses, el cementeri, tantes i tantes coses que té l'àrea de serveis urbans, de veres que són a la que ens agrada la política, i jo me considero un enamorat de la política de gestió, de veres que és gratificant. Evidentment que tens que assumir els errors, assumir les crítiques, com diria antes també, en la gestió municipal, igual que la gestió de partit, però bueno, jo crec que això pues, va, és innato avui en el polític quan entra a jugar en l'àmbit, com diria,